Són signatures d'artistes. Robert Martí ha estat el guanyador de la categoria de platja de Viladecans, sent de Lleida, mentre que Ricard Terraza, de Granollers, s'ha imposat en la categoria de municipi. Totes dues obres amb una dotació de 600 euros i un diploma. Una trentena d'obres han pres part a la setena edició de pintura ràpida Luis Fernández Vergara, ciutat de Viladecans, que es van pintar durant la festa major. I tenia la idea de fer alguna cosa de verd. El que passa és que vaig passejar per aquí, vaig veure ràpidament la visió dels coloms i em va captar de seguida, no? Llavors dic, faré coloms. Després van marxar, hauré de venir amb migues perquè es quedin, però em va agradar molt aquesta imatge i la llum com s'anava, no? I llavors ja em vaig quedar. Jo vaig observar que dins de la platja de Viladecans hi havia unes peculiaritats, no? Una flora autòctona que és amb ànims de conservació, i vaig pensar que era allò el que havia de reflexar la meva obra. Enguany el nivell ha estat més alt en un concurs que organitza la Fundació Espejo amb la col·laboració de l'Ajuntament i que s'han lliurat al taller d'Arts El Mirall, un acte de lliurament on s'ha evidenciat el potencial dels artistes del municipi. La calidad ha incrementado con referencia al año anterior considerablemente, lo mismo en el número de participantes, que han sido 6 más que el anterior, com en la qualitat de les obres. Un curs de pintura ràpida té un doble objectiu. Per un cantó, potenciar els pintors, la gent que pinta, i també una mica fer la part festiva de la festa major, no? Respecte a la categoria local, Andrés Conde ha estat el primer classificat, mentre que el segon ha estat Joan Bazuelo.